Hola, amics, lectors i espectadors del Nacional.cat. Ara estrenem la sèrie d'entrevistes als diferents caps de llista i candidats a la presidència de la Generalitat per les eleccions del 12 de maig. I estrenem amb qui és l'actual president de la Generalitat, el senyor Pere Aragonès. Senyor Aragonès, què tal? Què tal? Com estem? Moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Primera entrevista al Nacional, des d'aquest president, perquè em sembla que com a vicepresident sí que havia estat a l'anterior legislatura, però en aquesta no havíem tingut l'oportunitat de conversar doncs amb vostè. Doncs ara la tenim, doncs, per poder tractar tots els temes que tingueu a bé. Així ho farem. I a més ens acompanya també la Nura Portella, que és la redactora del Nacional, que aquests dies seguirà a la campanya. És el moment de fer un balanç de la legislatura. És el moment de rendir comptes en què cadascú aporta què ha fet. Vostè, a més, ho ha fet des de la presidència. Si li demanés que, amb una frase, em resumís la legislatura que acabem d'acabar, quina frase escolliria? És molt difícil poder resumir tantes coses que han passat i també tantes coses que hem fet, doncs, amb una sola frase. Però quan vam començar la legislatura hi havia 9 presos polítics, avui estan en llibertat i tenim l'amnistia a tocar. Vam començar la legislatura amb una pandèmia que havia tingut una gran afectació humana, sanitària i econòmica, i avui tenim l'atur més baix dels darrers 15 anys i hem, doncs, reconstruït els serveis públics de l'estat del benestar i, per tant, una legislatura en la que Catalunya ha mirat endavant i en la que anem a aprofitar ara totes les oportunitats que hem estat posant les bases aquests darrers 3 anys. Perquè si ara li demano que em faci el mateix exercici per la pròxima legislatura, com s'imagina els pròxims 4 anys? La propera legislatura ha de servir per 3 coses i, de fet, jo vull repetir com a president de la Generalitat per encarar 3 temes que per mi són fonamentals. En primer lloc, aprofitar la finestra d'oportunitat en la negociació amb l'Estat per acordar les bases d'un referèndum en el que puguem votar sobre la independència de Catalunya, per resoldre el conflicte polític amb una votació. En segon lloc, aconseguir el finançament singular per Catalunya i, per tant, acabar amb el dèficit fiscal de 22.000 milions d'euros, que és un peatge que fa mal als hospitals, a les escoles, als centres, a les residències i els centres de dia de gent gran, a les infraestructures del país i, en tercer lloc, reforçar l'estat del benestar i la llengua catalana. Per tant, aquests són els 3 motius pels quals em torno a presentar i, per tant, pels quals vull continuar amb la presidència de la Generalitat. Al llarg d'aquesta conversa podrem aprofundir en alguns d'aquests temes que ha plantejat, però com que amb tots els candidats començarem igual, balanç de la legislatura, com veu la següent, també els hi preguntarem que si són presidents de la Generalitat, en el seu cas reelegit, quina seria la mesura estrella, si se'm permet aquest nom més de màrqueting, que aplicaria només arribar en aquells primers 100 dies de gràcia? Bé, posarem sobre la taula, en les diferents taules que tenim obertes de negociació, aquests elements que acabava de comentar. Però la primera, si li hagués de dir... Doncs... Malauradament, tenim molts reptes alhora. Uh-huh. I, per tant, el fet que una pugui anunciar-se o es pugui tirar endavant unes hores o un parell de dies abans que una altra, no significa que s'alteri l'ordre de prioritats. Aquests són els meus 3 objectius i, evidentment, tenim ja en cartera amb moltes propostes en matèria de govern que hem estat treballant que no han pogut culminar-se del tot i a les quals donarem continuïtat, des de l'Estatut del municipi, dels municipis rurals, fins a la llei de provisió dels serveis socials per enfortir l'estat del benestar. A la resta de candidats també els hi faré ara la mateixa pregunta, que en el seu cas hauré de modificar, perquè si fossin nous presidents o presidentes de la Generalitat, els hi preguntaria quina mesura de l'anterior legislatura revertiria com a model o com a mostra de que hi hauria un canvi. En el seu cas no li pregunto, a no ser que em sorprengui de revertiria, però si tingués una màquina del temps, alguna de les lleis o mesures que ha aprovat en aquests 3 últims anys, hi ha alguna que ara, amb la mirada enrere, l'hauria enfocat d'alguna altra manera, li agradaria modificar, revisar, etcètera, etcètera? Jo, veient la retrospectiva dels darrers 3 anys, estic content de la feina feta, una feina que, evidentment, no he fet jo només, sinó que això és un equip molt gran, no només del govern, sinó també que hem fet de la mà de la societat civil, de la mà del tercer sector, de la mà dels sindicats, de la mà de les organitzacions empresarials, de la mà dels ajuntaments, i, per tant, en tot cas, jo el que li diria és, aquella mesura que ja hem fet, com l'ampliaríem i la faríem encara més completa? Doncs hem començat a fer gratuïtes les escoles bressol d'aquest país, amb l'I2, el darrer curs. Doncs un dels meus compromisos és que tot el 0-3 sigui d'accés universal i gratuït per totes les famílies de Catalunya.
Seguim, Nura. Sí, vagin com vagin les eleccions, vostè municipi hauria de ser president fins a principis d'estiu, com a mínim. No sé si la ciutadania s'ha d'imaginar més restriccions per a la sequera en aquests mesos que venen, si continua sense ploure, o no es van d'imaginar així. De fet, les pluges de les darreres setmanes i el fet d'haver activat tota la provisió d'aigua que no ve d'embassaments, des de la regeneració fins a l'aigua dessalada, ens donen la tranquil·litat de, amb l'escenari que tenim avui i, per tant, doncs, amb totes les dades que tenim, estar tranquils per aquest estiu que ve, de que no haguem de passar a la fase 2 d'emergència, per tant, que no hi hagin d'haver-hi més restriccions de les que tenim ara. Hem anunciat aquesta mateixa setmana que tindrem doncs, un nou sistema per proveir aigua, que és doncs, un vaixell que tindrà instal·lada una gran dessaladora i que permetrà doncs, que cada dia hi hagi 35.000 metres cúbics a disposició doncs, de l'àmbit més metropolità. I, per tant, doncs, en aquest sentit, enfoquem la temporada d'estiu amb seguretat. Evidentment, caldrà que plogui, però, en qualsevol cas, amb les dades que tenim avui, no preveiem un increment de les restriccions a curt termini ni tampoc aquest estiu. Aquest vaixell de salinitzadora descarta que vinguin altres vaixells, en aquest cas amb aigua d'altres ports, eh? En tot cas, el que permet és que no haguem de recórrer en els vaixells que porten aigua de desalinitzadores de fora de Catalunya. I, per tant, ens dona una tranquil·litat de que no hi haurà problemes en el recorregut i, sobretot, també uns costos més baixos. I, de fet, doncs és més que dos vaixells al dia. Per tant, realment doncs és una proposta que hem estat treballant des de fa bastantes setmanes, de fet, diria uns quants mesos, que ara ja doncs, podem anunciar perquè ja tenim les garanties tècniques de solvència i d'implementació que es necessitaven per poder fer l'anunci. Ha actuat el govern amb suficient previsió davant d'aquesta sequera o realment la sequera ha sigut tan voraç que ni tan sols la previsió hagués estat possible planificar-ho? Si no haguéssim actuat amb previsió, ja fa temps que estaríem doncs, en la fase 3 d'emergència. I no hi som, i no hi som perquè s'ha actuat en previsió. De fet, fa 42 mesos que estem en sequera, hem activat tots els sistemes per proveir-nos d'aigua. Durant aquests mesos s'han estat també fent obres, especialment a les estacions depuradores, per després poder aprofitar l'aigua per la regeneració, a part doncs, de també actuacions en altres àmbits d'estalvi d'eficiència que ens està permetent doncs, que no haguem de patir més. Sí que vull fer un agraïment als sectors que han fet un esforç i el que l'ha fet més és el sector primari. Per això hi ha hagut ajudes, hi ha hagut doncs, suport econòmic per compensar les pèrdues, però és un sector que crec que al conjunt del país li hem de fer l'agraïment doncs, en tant que sector que és consumidor d'aigua, perquè és l'element bàsic per poder doncs, a treballar, ha fet un esforç molt important. Un altre sector que pateix per la sequera, però sobretot les conseqüències que podria tenir, és el turístic. Com anirà la gestió de piscines, si són públiques, si són privades, que puguin ser d'ús públic, que puguin servir de refugi climàtic? Què n'ha d'esperar o quina seguretat ha de tenir un hoteler sobre quin ús es podrà fer de la piscina? El que hem fet en el decret llei que hem aprovat és precisament recollir el mandat parlamentari que demanava que es flexibilitzés doncs, l'ús d'aigua provinent de dessaladores privades en piscines. Piscines, en aquest cas, d'hotels, establiments turístics. Per tant, el que és més important és que l'aigua que ve de la xarxa, embassaments i les dessaladores públiques, s'ha de mantenir pels usos domèstics i pels usos econòmics que està previst. Aquella aigua que pugui anar destinada a piscines, és a dir, si algú la pot aconseguir amb un mecanisme privat de dessalar l'aigua, doncs el que fem és facilitar que ho pugui fer assumint ells el cost, evidentment. A part d'això, sí que els ajuntaments ens van demanar que tinguéssim en consideració que hi ha molts municipis en què les piscines a l'estiu són un refugi climàtic i, per tant, el que fem és donar doncs, la capacitat legal als ajuntaments per designar aquelles piscines que siguin refugi climàtic, que en la seva immensíssima majoria seran les piscines municipals. I si hi ha alguna piscina privada d'algun càmping, d'algun altre tipus de propietat privada que es pugui posar a disposició de refugi climàtic obert a la ciutadania, perquè per això és refugi climàtic, perquè és obert a tothom, doncs habilitar legalment que pugui ser així. La sequera
carretera últimament ha estat un dels grans maldecaps dels catalans, però n'hi ha un altre que és l'accés a l'habitatge, que és un problema que afronta molta gent cada dia. No sé, des de la Generalitat, què es pot fer perquè viure de lloguer a Catalunya no sigui tan car com ho és ara? Fins que no tinguem les eines per regular el mercat que tenen els estats independents, hi haurà àmbits que no podrem fer. Però no només hi ha un àmbit de mesures concret, sinó que hi ha molts altres àmbits en els que hem estat actuant, en el que és doncs, el fet de poder tenir habitatges de lloguer social, com hem estat desenvolupant al llarg d'aquesta legislatura, que n'hem incorporat a prop de 4.000, amb l'objectiu d'arribar als 10.000 habitatges a principis de 2026. I per tant, aquesta és una via, requereix molt d'esforç en pressupostari, però n'hi ha d'haver i ha de ser continuat en el temps. I en paral·lel, una millor regulació per establir un topall a l'increment dels preus de lloguer a les zones tenses. És un problema que tenim a Catalunya, però és un problema que existeix doncs, en molts altres territoris d'Europa i del món occidental. Hem sortit al carrer a preguntar, ras i curt, si tingués el president davant, què li preguntaria? I això és el que ens ha dit una parella d'estudiants que estaven davant de la Universitat de Barcelona. Si en altres comunitats autònomes el transport públic és gratuït, per què a Catalunya no ho és? Doncs perquè té un cost important, tot i que vull recordar doncs, que hem extès la T-Jove fins als 30 anys i també doncs, ha ampliat la T-16, hem estat racionalitzant el que són doncs, les diferents zones tarifàries per reduir els costos. Per tant, avui els costos de transport són molt més doncs, assequibles que fa uns anys i aquesta és la línia que hem de seguir mantenint. Vèiem aquestes dues noies joves que estan en edat d'estudiar. Vostè és pare, jo sóc pare, tenim els fills en edat o preescolar o escolar i tenim aquestes notes, mai millor dit, de l'educació a Catalunya a través de l'informe PISA. Aquesta ha de ser una prioritat, no dic ja del seu govern, sinó de país, perquè les generacions, com la de la seva filla o la dels nostres fills, puguin estar més ben formats en els pròxims anys? O dit d'una altra manera, què hem de fer per superar aquesta crisi d'educació? És una de les prioritats més importants del país, no només del govern, sinó del Parlament i del conjunt de la societat. Per fer-ho necessitem continuar la dotació pressupostària en l'àmbit d'educació. Aquesta és la legislatura en la que hem repartit les retallades i reforçar doncs, alguns àmbits molt concrets, lectura, tot el que són l'àmbit de càlcul mental, de matemàtiques, en general la qüestió de la comprensió lectora, amb reforç específic, no? Amb una escola que ha d'atendre un alumnat molt més divers que fa uns anys i en una escola que ha d'atendre també el fenomen de, que en diem, la matrícula viva, és a dir, la incorporació d'alumnes al llarg del curs fruit del procés migratori que estem vivint. I, per tant, això necessita recursos com els que estaven previstos en aquest pressupost. Fixi's que aquest és un dels elements que a mi doncs, em sap més greu que Comuns i Junts impedissin l'aprovació del pressupost, que és que es preveia doncs, un increment molt gran del Departament d'Educació, al voltant de 700 milions d'euros, un increment del 10%, que el que permetia era fer un salt endavant i on fins i tot es reservaven 50 milions d'euros per a les mesures que el grup d'experts que vam consensuar els grups parlamentaris poguessin proposar per ja començar-les a implementar al setembre d'aquest any. No? Doncs molts d'aquests aspectes, malauradament, hauran d'esperar perquè es va decidir, des del meu punt de vista, de forma irresponsable, rebutjar el pressupost. Sí, en els últims dies vostè ha dit que com a president del govern s'ha invertit de nou en política lingüística, s'han creat nous mitjans de comunicació en català, però això no ha impedit que l'ús social de la llengua segueixi anant cap avall. És a dir, no és una tendència que s'hagi revertit. No sé si li fa tema aquest augment, aquesta tendència no sigui ja reversible i que estiguem en una situació difícil de revertir. Al llarg de la nostra història han decretat la mort del català moltes vegades i ho han fet normalment els enemics de la nostra llengua. I cada vegada els hem desmentit. Per tant, ara també ho farem. N'estic absolutament convençut. Necessitem eines i necessitem el compromís de tothom. El govern hi té una part importantíssima. Per això, en aquests darrers anys, hem incrementat
els recursos destinats a política lingüística, hem multiplicat per 3 l'ajuda a la producció audiovisual en català, hem reforçat els mitjans públics i que estiguin presents en tots els tipus de pantalles, també doncs, als mòbils a través de la plataforma 3CAT, hem reforçat en aquest sentit els continguts i hem reforçat el conjunt de la política cultural. Però necessitem que això continuï en el temps. Quan vaig assumir la presidència de la Generalitat, cultura, incloent política lingüística, representava poc més d'un 1% del pressupost. Ara gairebé hem doblat el pressupost del Departament de Cultura. Jo crec que això està en risc ara. És a dir, a les proper 12 de maig, si qui acabés sent president, que estic convençut que no passarà, però la meva obligació és explicar el risc que hi ha. Si Salvador Illa fos president, un líder polític que a la primera de canvi canvia de llengua, que no fa una defensa de la llengua catalana i que ha renunciat a la immersió lingüística, de la qual el PSC fa 40 anys en va ser impulsor per abraçar el model de trilingüisme que proposava Ciutadans, crec que tot això estarà en perill. I de la mateixa manera, en els darrers anys en les que Junts per Catalunya va exercir les responsabilitats de política lingüística, vam tenir-la sota mínims. Es van tancar canals infantils, no va haver-hi una aposta decidida i nosaltres ho hem marcat com a prioritat i necessitem més temps i l'acompanyament del conjunt de la societat, com estic convençut que hi serà, per poder revertir aquestes xifres que, evidentment, ens preocupen perquè, al final, la llengua és el nervi de la nació. La llengua catalana és el que ens identifica col·lectivament i és molt important compartir-la amb tothom que està arribant o que ha arribat fa poc a una Catalunya que avui, a diferència de la dels 6 milions, té un 16% de persones migrades i que, per tant, hem de fer un esforç de cohesió i d'inclusió molt important. Per cert, abans parlava de la no aprovació dels pressupostos. Aquesta no aprovació va ser multifactorial. Cada partit va explicar els motius de per què donava o no donava suport. Però va haver una espurna que es deia Hard Rock. Almenys a la fase final de la negociació frustrada va haver el Hard Rock. És estrany que allò que va acabar sent l'espurna que va fer caure els pressupostos i, per extensió, la convocatòria anticipada d'eleccions, almenys fins ara no ha sortit en campanya. No sé si, un, el sorprèn, i dos, si Esquerra Republicana, en aquest cas, té la idea clara de què fer amb aquell sector, amb aquell projecte, a partir del 12 de maig. Nosaltres hem tingut sempre la idea clara de què fer. És un projecte que està avalat per una llei, un projecte que té una majoria parlamentària darrere, independentment del que hagués decidit Esquerra Republicana aquesta legislatura, perquè el PSC, perquè Junts, perquè el PP hi donen suport de forma entusiasta, també ho dic, per mi no és la prioritat. Per mi la prioritat, específicament al Camp de Tarragona, és impulsar la indústria, és impulsar la reindustrialització amb projectes com el de components de bateries, doncs que hi haurà a Mont-roig del Camp per part de l'empresa sud-coreana Lotte. Vaig tenir l'oportunitat d'estar a Seul amb el president de Lotte expressant-li el compromís perquè tot vagi a l'hora i anirà tot a l'hora. Tenim altres inversions industrials al Camp de Tarragona molt importants i, per tant, per mi aquesta és la prioritat. I és, sí, no em sorprèn que no surti en campanya. Per què? Perquè va ser una excusa. Hard Rock va ser una excusa que van utilitzar els partits per poder-se posicionar. Però és que els pressupostos no incluïen ni una sola partida destinada a Hard Rock, ni una sola mesura. I, per tant, és un debat que no tenia a veure amb els pressupostos i que es va barrejar de forma intencionada. I si ara, per exemple, després parlarem de la política d'aliances, però si, parlant de Hard Rock, els comuns, d'una manera o altra, han de participar en el concurs d'una possible investidura en què vostè torni a ser el candidat a la presidència de la Generalitat, m'imagino que ho plantejaran, perquè si ho van plantejar per uns pressupostos, segurament ho plantejaran per una investidura. Què passaria, aleshores, si torna a ser que el PSC li proposa que es mantingui i Comuns li proposa que ho tregui? Respecte a acords, per mi el que té sentit després del 12 de maig, quan he dit que la legislatura, perquè jo vull tornar a ser president, és per afrontar la negociació sobre el referèndum i tenir un acord. Aconseguir el finançament singular per acabar amb l'espoli fiscal i enfortir l'estat del benestar i la llengua catalana, per mi aquests són els criteris que han d'estar sobre la taula a l'hora de construir aliances. Són els que jo posaré i són amb els que jo aniré a buscar suport d'altres grups si el necessito. A partir d'aquí, els requisits,
els criteris que posin els altres grups hauran de donar-ne compte a ells i veure si hi ha les majories necessàries. Ara que parlem, i podríem començar aquí, de polítiques d'aliança, podríem començar fent una mica de retrospectiva amb la política d'aliances d'aquesta legislatura que acabem de deixar. Ras i curt, s'ha desaprofitat la majoria del 52% de vots independentistes del febrer del 2021? Jo lamento que la majoria amb la que vam començar la legislatura no sigui, doncs no hagi pogut tenir continuïtat. Però aquí hi ha hagut grups polítics que han pres decisions per mi incomprensibles, i especialment des de Junts per Catalunya, quan es decideix abandonar el govern. I quan abans es decideix, doncs, en un debat de política general, doncs, sense previ avís, no? Llançar la bomba, diguem, de que el president s'ha de sotmetre a una qüestió de confiança. És tant com retirar el suport. Per tant, crec que aquesta manera de fer no és la que necessita Catalunya. L'independentisme ha de treballar generant marcs estables de govern pel país, perquè quan Catalunya té un marc estable de govern, llavors té molta més força per plantejar-se tots els reptes de futur. Hem hagut de treballar, diguem, amb 33 diputats, no?, de forma constant durant tota la legislatura. Però si amb 33 diputats els presos polítics s'han alliberat, s'ha eliminat la sedició, avui tenim l'amnistia, en la que també, evidentment, hi ha el suport de molta altra gent. Si amb 33 diputats hem tingut els pressupostos més alts de la història, que han augmentat un 30% sense augmentar ni un sol impost. Si amb 33 diputats tenim, doncs, l'atur més baix dels darrers 15 anys. Hem creat 316.000 llocs de treball. Soc el president que en 3 anys ha creat més llocs de treball en els últims 20, des del que ho podem quantificar. Per tant, si tot això ho hem fet amb 33 diputats, imaginem-nos tot el que podríem fer si en comptes de 33 en tinguéssim uns quants més que ens donguessin molta més força, i per tant és el que també buscaré en aquestes eleccions del 12 de maig. M'està dient que es viu millor en un govern en solitari amb 33 diputats que en un govern en coalició, o com ha viscut vostè aquestes dues meitats de la legislatura? El que estic dient és que, malgrat tenir 33 diputats, aquest país ha millorat molt, i que per tant, si n'haguéssim tingut més de 33, encara haguéssim pogut avançar més. Nora. Vostè fa un parell de dies a la Festa de la República va dir que s'havia cansat de no contestar les mentides dels seus rivals polítics. No sé si ara, vist en perspectiva, creu que ha estat un error callar, que és les paraules que ha utilitzat vostè, per responsabilitat, i ara haver de trencar el silenci en campanya electoral. No sé si ho tornaria a fer així. Jo tornaria a fer i tornaria a prendre les mateixes decisions que he pres en aquesta legislatura. Quan tu estàs negociant una amnistia, que és tan important per als centenars de persones represaliades per aquest país, doncs moltes vegades t'has de mossegar la llengua. I quan tens a les teves mans l'aprovació d'un pressupost que és bo pels hospitals, per les escoles, per la cultura del país, pels treballadors i per les empreses, per la Catalunya sencera, per fer arribar, doncs, i després en podem parlar, és a dir, serveis públics arreu del país, moltes vegades trobes que altres partits polítics, doncs, fan declaracions des del meu punt de vista demagògiques. I, doncs, potser t'has de mossegar la llengua, perquè l'objectiu és aprovar un pressupost, l'objectiu és aprovar una llei d'amnistia, generar les condicions. Però jo crec que ara, el 12 de maig, hi ha una decisió que han de prendre els ciutadans de Catalunya. I Salvador Illa, el seu únic projecte és Espanya. I Carles Puigdemont, més enllà de la tornada de Carles Puigdemont, no ens està explicant quines són les propostes. I nosaltres estem explicant propostes pel conjunt del país. El projecte d'Esquerra Republicana és Catalunya, i jo crec que això, que és una evidència, s'ha de posar sobre la taula i explicar-ho, evidentment. Però aquestes dues persones que ha dit vostè, Salvador Illa i Carles Puigdemont, sí que han dit alguna cosa més, almenys en polítiques d'aliança. Per exemple, Salvador Illa ha dit que ell es veu capaç de pactar amb tothom, a excepció de Vox. I Carles Puigdemont també ha dit que la primera persona a la que trucaria si necessités els seus vots seria a vostè. En aquest sentit, vostè també té igual de clares la política d'aliances, sigui la que sigui. Li repeteixo quin serà el meu criteri. Referèndum acordat, finançament singular, reforç de l'estat del benestar i de la llengua catalana. Això és el que vaig a fer la propera legislatura i vull fer-ho com a president de la Generalitat, que crec que és la millor garantia perquè això es pugui assolir. I aquests seran els criteris. I això és el que a mi, quan vaig pel carrer, diguem, la gent m'interpel·la. Evidentment, m'interpel·la també per les residències, per la millora de les escoles, pel suport als nostres conciutadans que poden tenir més dificultats, que tenen alguna discapacitat, pel suport als sectors productius. Ningú em pregunta
El dia 12 a la nit, a qui trucaràs primer? Doncs escolti'm, probablement a qui primer agafi el telèfon, però sempre explicant, sempre, que la propera legislatura ha d'anar d'això. I ha d'anar de referèndum acordat, de finançament singular i de reforç de l'estat del benestar i de la llengua catalana. El meu paper, si aquests objectius estan garantits, el paper individual, crec que és secundari. L'important és com avança el país. En qualsevol cas, si vol, no parlem d'individus, parlem de formacions polítiques. Totes les formacions polítiques aquests dies, evidentment, el que diuen és que s'imaginen governant elles i, en tot cas, buscant suports a les diferents forces perquè ningú albira els 68 diputats el mateix 12 de maig a la nit. Costa més d'imaginar-se o els costa més posar-se en el paper de si queden en segona o tercera posició i són, permeti-m'ho dir, vostès els trucats. Si passa això i Carles Puigdemont o el qui proposi Junts per no parlar de persones, el truquen a vostè o truquen a Esquerra Republicana, vostè s'hi posarà? Nosaltres sempre hem actuat responsablement amb el país. Sempre. I tenim molt clar quins són els nostres objectius. Referèndum acordat, finançament singular, estat del benestar i llengua catalana. Aquests són els tres àmbits. I a partir d'aquí, el 12 de maig, a la nit, doncs, veient el resultat, doncs, en funció del resultat, caldrà veure doncs, quins són els marges que hi ha. I aquest, vaja, amb això ho tinc molt clar. Represento un partit polític, Esquerra Republicana, que tenim 93 anys d'història. Aquestes darreres setmanes hem celebrat el 93è aniversari. I som un partit polític que sempre hem defensat el mateix. Un partit polític progressista, amb valors republicans i defensor de la llibertat de Catalunya. A 93 anys ni ens hem canviat el nom ni hem canviat d'ideologia. I, per tant, ens definim pel que nosaltres proposem, no per altres projectes que respectem molt però que no són el nostre. Després podem aprofundir, però en relació amb això, aquests tres grans pilars que planteja per la pròxima legislatura, en l'anterior, en la que estem deixant ara, vostè va plantejar-se, i ho ha dit així, la legislatura de l'amnistia i la de la culminació de la independència. L'amnistia sí, la culminació de la independència no. Ara és més optimista amb el referèndum acordat o el finançament? Què ha canviat per poder plantejar això, tenint en compte que doncs, no es van donar les circumstàncies per complir les dues coses l'anterior legislatura? En el meu primer debat d'investidura em vaig marcar tres objectius. Reconstruir els serveis públics després de la pandèmia, que hi hagués un creixement econòmic que revertís la situació doncs, deixada d'atur temporal, deixada per la pandèmia, i una amnistia que obrís pas doncs, a una nova etapa en la resolució del conflicte polític. Els tres els hem aconseguit. I, evidentment, jo com a president de la Generalitat, el meu objectiu és la independència de Catalunya. I serà el meu objectiu, mentre continuï sent president, i un cop aconseguit, doncs, tindrem moltes més eines per posar-les al servei de la gent. Hem culminat una primera fase, que és treure'ns la repressió de les nostres vides. L'hem culminat amb els acords, ara cal que s'implementin. L'amnistia s'aprovarà definitivament a les properes setmanes, caldrà implementar-la. Crec que tenim totes les pistes per veure que no ens ho posaran fàcil, però ja tenim l'acord polític i, per tant, un cop culminat aquest acord polític, hem d'anar a la següent fase. I la següent fase, com tenim acordat amb el govern de l'Estat, és entrar en el fons del conflicte de sobirania. I aquí la proposta nostra és un referèndum sobre la independència de Catalunya. De l'Estat encara no en sabem la proposta. Veiem, doncs, com aquesta via de la negociació s'ha anat obrint pas, una via que havia estat molt criticada, però que ara tothom vol practicar, per tant, benvinguts, i veiem com també en aquesta via de la negociació el Partit Socialista, el d'aquí i el d'allà, que bàsicament són el mateix, no tenen proposta. És com si féssim veure que a Catalunya no hi ha un conflicte nacional, que a Catalunya no tenim una llengua amb risc de quedar minoritzada, que a Catalunya no està prohibit el dret a l'autodeterminació, que a Catalunya no hi ha un estat que decideix en nom nostre, que a Catalunya els impostos que paguem es queden aquí, com si passés això. No, és evident que tot això no passa. I, per tant, hi ha un conflicte que s'ha d'atendre. La nostra proposta, referèndum per decidir sobre la independència de Catalunya. Sí que hi ha una proposta en nom del PSC, que és sobre el finançament, que és la creació d'aquest consorci, en què seria mixt entre la Generalitat i l'Estat per poder recaptar més impostos o més diners. És la proposta que fa el PSC. Vostè, que a més va ser conseller d'Economia i que domina la matèria, què li sembla quan llegeix propostes d'aquest tipus? Però és que la proposta és sobre qui gestionaria
la recaptació, però no de què en farem d'aquests recursos. Quan nosaltres diem recaptar i liquidar tots els impostos des de la Generalitat, és per quedar-nos els nosaltres. I, evidentment, després pagar a l'Estat pels serveis que presta, que aniria bé per saber i quantificar quins serveis presta l'Estat a Catalunya, i una quota de solidaritat. Llavors, el que planteja el PSC és absolutament diferent. És a dir, el que planteja el PSC podríem tenir exactament el mateix resultat que ara. Simplement que en comptes de pagar l'Agència Tributària Espanyola, ara la declaració de la renda ho faríem a un consorci. Per tant, això és un instrument de recaptació, no és un model de finançament. I crec que proposen l'instrument per no centrar-se en el fons, que és que els recursos es quedin a Catalunya. Just fa un moment ha donat la benvinguda a Junts en aquesta estratègia negociadora que ha tingut a Esquerra durant la passada legislatura, que és un missatge que han anat repetint des de les eleccions generals. No sé si creu que si Junts s'hagués sumat, com diuen vostès, en aquesta estratègia s'haurien pogut fer avenços més tangibles, diguéssim, en la resolució del conflicte polític. I tant que sí. N'estic convençut. Perquè quan tu t'asseus amb un estat a negociar, com més part de Catalunya representis, com més força interna tinguis a Catalunya, evidentment, el president de Catalunya la representa tota, sempre. Com el president del govern espanyol, representa l'estat espanyol. Però és evident que si des del govern de l'estat haguéssim vist que el conjunt de l'independentisme, o com a mínim, les dues grans formacions majoritàries de l'independentisme treballaven conjuntament, doncs, evidentment, estic convençut que haguéssim avançat més. Però, malgrat que Junts va decidir no participar d'aquesta proposta i criticar-la des de fora, nosaltres creiem que era l'adequada. I s'ha demostrat que sí, perquè quan han tingut l'oportunitat han passat a fer el mateix. Ells diran que ho fan millor, però en tot cas és el mateix terreny de joc i és fer les mateixes coses. Ara que ha passat ja els mesos, recordo que Junts es va retirar perquè volien proposar una sèrie d'interlocutors que, com que no eren de govern, sinó que havia de ser doncs, el secretari general, altres persones, això es van algú no ho va acceptar i es van sentir expulsats de la taula de diàleg. No sé si li recorda més el que parlàvem abans del Hard Rock amb els pressupostos o realment, si ara tingués una màquina del temps, doncs igual acceptar aquells noms per part del govern espanyol hauria possibilitat que aquesta taula de diàleg anés això, amb dues formacions en lloc d'una. Però és que la negociació és de govern a govern. Jo no vull, quan negocio amb Pedro Sánchez, que em digui que estic negociant amb el PSOE. Estem negociant amb el govern de l'estat espanyol. Perquè per resoldre el conflicte polític a mi no em serveixen. No em serveixen per tancar temes, els compromisos d'un partit espanyol. Vull els compromisos de l'estat espanyol, del govern espanyol, que és el responsable. A vegades són les mateixes persones, però els barrets són diferents. I, per tant, per mi té molt valor que sigui el govern espanyol qui reconeix que hi ha un conflicte polític i no un partit. I és molt diferent. I ells també ho veuen així, perquè el PSOE el que volia no volia una negociació entre governs, volia mantenir-ho a l'àmbit dels partits i nosaltres ja el 2019 vam insistir, no, és entre governs, perquè el conflicte no és entre el PSOE i Esquerra Republicana o entre el PSOE i Junts. El conflicte és entre Espanya, representada pel seu govern, i el poble de Catalunya, representada pel govern de la Generalitat. I per això era molt important que la negociació fos entre governs. I en tot cas, Junts va proposar doncs, els noms unes hores abans, 24 hores abans de la previsió de reunió. Per tant, quan tu estàs obrint unes negociacions per resoldre el conflicte polític, es prepara amb temps, que era el que jo havia demanat. Malauradament no va poder ser així, però escolti'm, jo crec que ara no hem de mirar el retrovisor. Mirem endavant. I mirar endavant vol dir que estem coincidint, Esquerra i Junts, en l'estratègia de la negociació. I hem arribat per camins diferents. Potser nosaltres hi érem abans, escolti'm, després hi ha hagut aquí per un altre camí i he acabat junts. Bueno, doncs escolti'm, això és una força que no s'ha de desaprofitar. I Pedro Sánchez ha estat a l'alçada d'aquest intent de resolució del conflicte polític, ni que sigui de manera molt incipient. La taula de diàleg, a Pedro Sánchez li ha donat l'impuls que requeria, o si vol, li pregunto més plenament. Se sent enganyat per Pedro Sánchez? Més enllà de les reunions públiques, l'important són els avenços que hi ha hagut. I, evidentment, hi ha hagut reunions públiques, però jo ja li dic, és a dir, s'hagués hagut de celebrar una reunió ara al mes de març, que no es va celebrar a causa de la convocatòria d'eleccions, però en les converses prèvies jo ja deia que el que volia era continguts i que si no ho deixaven per més endavant.
perquè no busco una foto. No em cal aquest reconeixement de que hi ha un govern espanyol assegut en una taula, perquè això ja ho tenim. El que volem és avançar. El govern espanyol hagués pogut fer més? Sí, evidentment, hagués pogut fer més, però el govern espanyol se'l força. És a dir, el PSOE no està negociant a través del govern espanyol amb la Generalitat de Catalunya perquè tingui les conviccions de que s'ho cregui al 100%. No és així. Ho fa perquè es veu forçat per la configuració de majories parlamentàries a Madrid i jo crec també per la força que tenim a Catalunya. Per tant, això és així. Llavors, sí, han anat arrossegant els peus i, per tant, la nostra actitud i el nostre compromís ha de ser que hem de ser molt conscients que aquesta finestra d'oportunitat que tenim oberta ara, en la que el govern espanyol no té alternativa a l'independentisme al Congrés de Diputats, la passada legislatura tenia el comodí de Ciutadans, ara no ho té. Aquesta finestra d'oportunitat potser no dura per sempre. Per tant, tenim una legislatura espanyola que en teoria ha de durar 3 anys més, en els que tenim l'oportunitat i en la que hem d'avançar. I per això, les meves propostes pel 12 a la nit i que també estic explicant durant aquesta campanya i les setmanes prèvies, és precisament doncs, centrar-ho en l'oportunitat. I l'oportunitat es diu referèndum acordat, l'oportunitat es diu finançament singular, i evidentment, i també hi està relacionat, perquè es finança doncs, amb els recursos públics, l'estat del benestar i el reforç de la llengua catalana. En qualsevol cas, Carles Puigdemont va dir que si li feien un collboni, em sembla que era l'expressió, que això s'ho notaria Pedro Sánchez venint a dir que Junts deixaria de donar suport al govern actual de Pedro Sánchez. Si passa el mateix i el collboni li fan a vostè, és a dir, que podent vostè governar per acció del PSC, doncs no pot ser, i li retiren a vostè la confiança i no pot ser president, també s'ho notarà en forma, perquè els diputats són els mateixos, dels 7 diputats d'Esquerra Republicana a Madrid, tindrà alguna conseqüència això? El que hem de ser és ser coherents a tot arreu. I per tant, si Esquerra Republicana ha facilitat la formació d'un govern a l'Estat per aconseguir uns objectius, i després a Catalunya els partits que conformen el govern de l'Estat actuen d'una manera incoherent amb aquest objectiu, aleshores tot està en qüestió. És evident. Els ciutadans hauran de votar el 12 de maig. La ciutadania decidirà quina és la composició del Parlament. I a partir d'aquí caldrà la conformació de majories. Jo treballaré per continuar sent el president de la Generalitat de Catalunya amb aquests objectius que he dit. I espero tenir una majoria al meu voltant que ho faci possible, però, evidentment, aquí qui té la paraula són els electors i la ciutadania, no? Jo crec que quan s'ha parlat de fer un collboni és intentar sumar alhora els vots del PP i dels comuns per intentar impedir un lideratge independentista al capdavant de la institució. Això no s'aguanta. Miri com està Jaume Collboni a l'Ajuntament de Barcelona. No pot aprovar els pressupostos, no pot aprovar el pla d'actuació municipal, i això a l'inici de la legislatura, no al final. No? Per tant, jo crec que en aquest sentit, el que hem de tenir és coherència a tot arreu. No, ara parlava d'aquesta finestra d'oportunitat. No sé si hi hagués un canvi, o sigui, si a Catalunya hi deixés d'haver un govern liderat per un partit independentista i passés a ser no independentista, el líder del govern, aquesta finestra d'oportunitat creu que es tancaria o seguiria oberta pel pes de l'independentisme a Madrid? I jo no entraré en especular sobre escenaris del 12 de maig abans que hagin parlat la ciutadania. En qualsevol cas, els 7 diputats d'Esquerra Madrid, els que obtinguem Esquerra Republicana a les eleccions del 12 de maig i els que tenim al Parlament Europeu i al Senat, nosaltres seguirem treballant pel nostre projecte polític en qualsevol circumstància. Si quan els independentistes eren molt pocs i només estaven representats per Esquerra Republicana, no ens vam rendir en la defensa dels nostres objectius, no ho faríem en qualsevol dels escenaris que vostè comenta, no? Però jo crec que ara no és el moment d'especular sobre la tercera derivada, sinó esperem el 12 de maig que la ciutadania parli. Deixi'm, abans d'acabar, fer un incís, perquè a Catalunya encara queden uns dies i setmanes per a les eleccions, però qui les té ja de seguida és el País Basc. Vostè ha fet campanya per Bildu, i no només això, sinó que el pròxim 9 de juny Esquerra Republicana, Bildu, més altres formacions com el BNG aniran a la mateixa candidatura.
més d'analista polític, com ho veu? Què pot succeir al País Basc en aquestes eleccions? Bé, jo espero que Cabildo tingui un gran resultat. Són doncs, una coalició amb la que treballem molt còmodament, compartim grup parlamentari al Senat. Hem tingut el seu suport en els moments més difícils pel que fa a la repressió. Hem tingut el suport de Bildu i jo vull agrair des d'aquí. I ells tenen el nostre suport per les polítiques sobiranistes, independentistes i d'esquerres que vulguin impulsar el País Basc. Som dos partits independentistes i d'esquerres, per tant, tenim molt en comú, ho tenim també en comú doncs, amb altres partits d'altres nacions, tenim una molt bona relació amb el Bloc Nacionalista Galego, amb Ana Pontón ens coneixem des de fa 20 anys, quan doncs, ella representava les joventuts del BNG i jo representava les joventuts d'Esquerra Republicana, i tenim molt bona relació amb altres partits, com el Sinn Féin a Irlanda. Per tant, els que defensem la independència dels nostres països des de l'esquerra, tenim molts elements en comú i donar-nos suport a les eleccions crec que és natural i, per tant, els hi desitjo el millor i crec que ho estan fent molt bé. Per cert, parlant de fer-ho bé, Pello Chandiano ha tingut un problema, per dir-ho així, aquesta setmana a les eleccions, a la recta final de la campanya, quan li han preguntat sobre si ETA era o no era una organització terrorista. Per vostè, ETA és una organització terrorista? Han comès actes de terrorisme i, per tant, sí, i a Catalunya n'hem patit. I, per tant, per això poso en valor que hi hagués un procés de pau al País Basc, que va haver-hi persones empresonades per liderar aquest procés de pau i que avui, feliçment, el País Basc ja porti més d'una dècada sense cap tipus d'activitat relacionada amb el terrorisme. I crec que això és positiu. I Bildu, i qui està al capdavant de Bildu, ha contribuït a generar aquest escenari, a deixar enrere aquest passat que ningú vol i que, vaja, que a Catalunya també doncs, s'han patit atemptats i, per tant, és evident doncs, que tenim molt clar el que és. Precisament per haver patit el terrorisme, que ara organitzacions o entitats com Tsunami Democràtic se li pugui atribuir aquest terrorisme, a vostè què li suposa, què li fa pensar? Jo crec que és un insult al que realment han estat doncs, les persones que han patit en la pròpia carn el terrorisme. És a dir, una mobilització ciutadana no és terrorisme. Hi ha hagut mobilitzacions en les que han acabat amb aldarulls, però és que se n'han produït. Espanya fa 2 mesos va haver-hi ocupació de carreteres, a Catalunya també, però a Espanya van acabar amb incidents greus amb la Guàrdia Civil per part doncs, de pagesos. I és evident que no és terrorisme. Les mobilitzacions de les armilles grogues a França de fa uns anys, és evident que no és terrorisme, és una mobilització. Però és que, a més, en el cas de Catalunya, la immensa majoria de les mobilitzacions, també les que estaven encapçalades no?, per Tsunami Democràtic, eren pacífiques. I, per tant, el que hi ha és un intent de rebentar l'èxit de la llei d'amnistia. Però, ja dic ara, no se n'en sortiran. Tardarem més o tardarem menys, però no se n'en sortiran. La llei d'amnistia serà una realitat i deixarem enrere la repressió que hem estat vivint en aquest país, que és un malson per moltíssima gent. Doncs només em queden dues últimes preguntes. Una és de tipus personal i l'altra és una cosa que ens hem inventat amb un joc de paraules que ara li explicaré. Sobre la personal, que té a veure, evidentment, amb la política. Després del 12 de maig, vostè o és president de la Generalitat o és vicepresident d'un govern de coalició, o és cap de l'oposició, o està a les files de l'oposició, o deixa la política. Me'n deixo algun? Em desmenteix algun? Jo no seré vicepresident d'un govern després d'haver estat president de la Generalitat de Catalunya, perquè els presidents de la Generalitat de Catalunya representem la institució més enllà del temps que estem exercint en el càrrec. A partir d'aquí jo seguiré compromès amb el meu projecte polític i compromès amb Catalunya en qualsevol circumstància. Espero que continuï sent des de la presidència de la Generalitat de Catalunya. I si no és així, doncs a partir del 12 de maig veurem quins són els escenaris que hi ha. Però sempre actuaré, no tan condicionat perquè l'interès personal, sinó entenent que quan has estat president de la Generalitat et deus a la institució sempre, fins i tot quan no estàs en exercici,
com han fet tots els meus predecessors. I, per tant, es veu més... Com a vicepresident no s'hi veu, ja m'ha quedat clar. Com a cap de l'oposició s'hi veu més que com a vicepresident? Jo el que m'hi veig és com a president de la Generalitat de Catalunya, per tant, batallaré perquè sigui així. Tota la gent que s'asseurà en aquesta cadira m'ho dirà, però només un en pot ser. I, per tant, els ciutadans tindran la paraula i a partir del 12 de maig, també veient l'escenari, que hi hagi, cadascú haurà de prendre les decisions que consideri oportunes. Però en política, quan tens un compromís de fa molts anys, abans de tenir qualsevol càrrec institucional, amb uns valors republicans, amb uns ideals, amb la defensa del teu país, doncs seguiràs actiu sempre, això en qualsevol circumstància, i, evidentment, adaptat als resultats que hi hagi el 12 de maig, com no pot ser d'una altra manera, perquè, per sort, la ciutadania té la paraula. Acabarem aquesta entrevista amb una pregunta també que serà comuna a tots els candidats, que és una cosa que ens hem inventat com dono fe o dono fake. És a dir, jo ara diré una cosa i vostè ha de dir si dona fe o si no serà així, o si no ho sap, evidentment té tot el dret, perquè pot ser que d'aquí un temps l'hemeroteca el traeixi, d'acord? Molt bé, a veure si me'n surto. No s'espanti, no s'espanti. Aquestes preguntes així, a vegades... Depenent dels resultats, hi podria haver repetició electoral? I si fos així, Esquerra Republicana farà tot el possible perquè no hi hagi repetició electoral? Primer hem d'esperar quins són els resultats del 12 de maig, no? Però crec que tots els que ens presentem en aquestes eleccions treballem perquè aquestes eleccions ens sorgeixi un Parlament que pugui formar-se un govern, i aquest és el primer objectiu, evidentment. Però si d'Esquerra depèn, què hi haurà abans? Un president de la Generalitat, encara que no sigui d'Esquerra, o repetició electoral? Nosaltres, els acords per investir-me a mi o qualsevol altre escenari que pugui haver-hi sempre seran, com he dit al llarg d'aquesta entrevista, doncs, referèndum acordat, finançament singular, reforç de l'estat del benestar i de la llengua catalana. Per tant, com que és un escenari molt hipotètic, amb molts condicionants... No pot donar fe que hi haurà repetició electoral. Crec que per respecte als electors i als ciutadans i a qui ens està mirant, no podem, doncs, amb uns escenaris que encara no sabem quins són, dir que passarà una cosa o l'altra. Però jo, evidentment, no vull que hi hagi repetició electoral. Clar que no. És a dir, esperem que el 12 de maig l'escenari sigui prou clar perquè es pugui formar un govern, i deixi-m'ho dir, doncs perquè pugui continuar presidint Catalunya. Molt bé. President Aragonès, moltíssimes gràcies per la seva atenció, pel seu temps i per haver vingut aquí al Nacional, i també gràcies, Nora Portella. I a vostès, amics, lectors i espectadors del Nacional, fins la pròxima amb un altre candidat o candidata a la presidència de la Generalitat. Fins la pròxima.